La Universidad Politécnica de Valencia ha investido hoy como doctor honoris causa a Javier Benedicto, uno de los grandes expertos mundiales de la navegación por satélite y actual director del programa Galileo de la Agencia Espacial Europea. Bueno, Galileo es sobre todo una aventura humana. Es, es un proyecto en el cual contribuye eh, toda Europa. Es un proyecto de construcción europea eh, en el cual hemos podido posar de acuerdo 27 países. Hem estat treballant durant 20 anys i finalment tenim un sistema que és el millor del món. Un sistema que està cada vegada més present en el nostre dia a dia. Galileo el tenim tots a la butxaca. El tenim tots en el nostre telèfon, el tenim tots en el nostre vehicle, en el navegador del vehicle, el tenim en les xarxes d'autobusos, en els trens, en els avions, el tenim sincronitzant les xarxes de telecomunicació i per tant, a Galileo i la navegació per satèl·lit en general, eh, està 100% present a la nostra economia i la nostra eh, vida quotidiana. I de cara al futur, amb la segona generació de satèl·lits, Benedicto ha destacat l'enorme abanico de possibilitats que abre Galileo i no solo en la Terra. Hem firmat un acord amb la NASA, l'Agència Espacial Europea amb la NASA, un acord de molt llarg termini per poder desenvolupar conjuntament la, eh, les, les missions espacials que portaran endavant Europa amb els Estats Units per instal·lar-nos eh, en, en, el, en la Lluna i poder anar des d'allà a planetes més llunyans, eh, sobretot a Mars, que és un planeta que té molt de potencial, i per què no anar a explorar altres confins de l'univers. En su intervención, el nuevo honoris causa por la UPV ha destacado también la exitosa colaboración que mantiene la Agencia Espacial Europea con el Consorcio Espacial Valenciano. El binomi entre l'Agència Espacial Europea i el Consorci Espacial Valencià és un binomi d'èxit perquè hem aconseguit en els últims 10 anys posar sobre la taula les solucions tècniques que han permès als sistemes de telecomunicació i de navegació europeus de desenvolupar-se i ser l'èxit que són avui en dia. Els sistemes futurs són tecnològicament molt més complicats, molt més ambiciosos, i aquí a València tenim un centre d'excel·lència, únic a Europa i segurament a tot el món, que ens dona els mitjans tècnics per poder somiar amb aquests objectius tècnics. Javier Benedicto ha rebut la màxima distinció honorífica de la Universitat Politécnica de València a proposta de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de, de Telecomunicació, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Geodèsica, Cartogràfica i Topogràfica i el Consorci Espacial Valenciano. La laudatio ha corrido a cargo de los profesores Vicente Boria y Ananquela. Ambos, junto al profesor Alberto González, han sido los padrinos de este acto con el que Javier Benedicto pasa a formar parte de la ilustre nómina de personalidades distinguidas con el doctorado honoris causa por la Universidad Politécnica de Valencia.